Bones! Hola família, com va això? Tot el que comença s'ha d'acabar. I aquesta aventura de les capsuletes dins de la festa del llibre d'estiu, jo diria que durant el dia l'he dit tantes maneres que ja no sé com dir-li. Doncs volia acabar-la amb una gran aposta. La teniu aquí darrere? Les titelles del País Valencià. La veritat és que us he de dir que el seu autor ens ha fet una dissertació molt interessant, per tant seré molt breu perquè val molt la pena que tingueu els 5 sentits preparats per gaudir de no aquesta presentació sinó aquesta gran masterclass o gran conferència. Són 25 minuts que aprofitables al 100%. Dir-vos que és un plaer estar amb vosaltres, gaudir amb l'altre dia llibreria i que espero que aquestes càpsules us hagin motivat a la segona part. Recordeu que el concurs per què compres llibres a l'altre dia llibreria encara és en marxa. Simplement m'agraveu un vídeo de curtet dient les raons per les quals compreu llibres a l'altre dia llibreria. I llavors el pengeu a les vostres xarxes, m'etiqueteu a l'altra llibreria i el qui tingui més likes s'emporta un Tradimic, un carnet de l'altra llibreria, un carnet d'amic de l'altra llibreria. Va, sense més ni menys, us deixo amb els titelles al País Valencià. Fins aviat! Hola, amigues i amics, soc Jaume Lloret, autor del llibre Els titelles al País Valencià, que acaba de publicar la Universitat d'Alacant. Al llibre faig un recorregut exhaustiu per la història dels titelles al País Valencià des dels orígens fins a l'actualitat. Els titelles són un art dramàtic mil·lenari, universal i de profundes arrels populars, raó per la qual la seva història és part de la història del teatre. Però com li ha passat a tot el teatre popular, l'art del titella també està considerat un gènere menor amb massa freqüència menyspreat. He partit d'un significat ampli del concepte de titelles, en el sentit que engloba tota una sèrie d'espectacles que tenen en comú la utilització com a mitjà d'expressió de ninots, figures o qualsevol objecte susceptible de ser animat. Els titelles s'han anomenat de manera diferent en cada moment històric. Babastells, retaules, teatres mecànics, volantins, jocs de mans, màquina reial, figures corpòries, fantotxes, puccinellis, ombres, tutilimundi, autòmats, marionetes, porritos, guinyol, etc. Tota aquesta nomenclatura tan diversa provoca una gran confusió terminològica, però respon, també, a l'existència de nombrosos tipus de titelles, tècniques de manipulació i formes d'expressió que al llarg de la història s'han anat modificant i combinant i que ofereixen múltiples possibilitats per animar la matèria inerte i convertir-la en un personatge dramàtic. Al llarg del treball analitzem en el seu context històric tots aquests gèneres que impliquen diferents plantejaments estètics, narratius i dramatúrgics. Lògicament, hem ordenat el llibre en l'eix cronològic. El primer capítol versa sobre els titelles en el teatre religiós i profà des dels orígens fins a finals del segle XVIII. L'apartat primer tracta sobre els rituals màgics dels pobles prehistòrics i les cerimònies religioses de les primeres civilitzacions agràries, on s'animaven figures simbòliques o escultures divines per crear la impressió de vida. Tenim un exemple d'efígie religiosa en una terracota fenicio-cartaginesa que representa el bust de la deessa de la fecunditat Tanit, segle IV abans de Crist, trobada a la necròpolis de l'Albufereta d'Alacant, la qual
sembla que tenia uns braços mòbils que s'insertaven en el tors en algunes cerimònies religioses. El següent apartat el dediquem al teatre de tradició medieval, on ens referim primerament al teatre profà oferit pels joglars tant als palaus cortesans com a les places de les viles i més concretament a les representacions en miniatura de jocs d'armes, presa de castells i combats entre cavallers realitzats amb uns titelles anomenats babastells o guerrers dansants que representaven dos joglars en tirar de cordes en sentits contraris. En segon lloc, tenim el teatre religiós, quan l'Església, amb l'objectiu d'educar un públic senzill i illetrat, començà a dramatitzar determinats aspectes de les cerimònies litúrgiques, a vegades amb imatges articulades que afegien un major grau d'emoció. En aquest sentit, l'episodi del davallament de la creu amb cristos articulats és la representació més freqüent tant a l'època medieval com a la barroca. Destaquen els desclavaments d'Oliva i el de la ciutat sarda de l'Alguer, de parla catalana, el Sant Crist del qual és del segle XVI i procedia d'Alacant. Però la introducció progressiva d'elements còmics i profans en els drames sagrats va ser vista amb preocupació per part de la jerarquia eclesiàstica, la qual va prohibir les representacions teatrals dins dels temples a partir del Concili de Trento. Així, tant els actors com els titelles foren expulsats de les esglésies. En conseqüència, en l'edat moderna nasqué una nova teatralitat a l'aire lliure al si de la festa ciutadana burgesa, que tingué el seu màxim exponent en les processons religioses, especialment la del Corpus, i en les desfilades civils per a festejar esdeveniments reials. En aquestes festivitats barroques es desenvoluparen escenes teatralitzades en carrosses amb artificis mecànics i elements figurats davant del concurs popular. Entre els elements simbòlics mòbils que eixien en la processó del Corpus destaquen el bestiari i els nanos i gegants. Actualment, més de 100 poblacions del País Valencià tenen gegants o nanos, que s'han convertit en un signe d'identitat col·lectiva. Tant els gegants i els nans com els animals figurats del bestiari poden considerar-se titelles, perquè són ballats i moguts per uns manipuladors que oculten el seu cos totalment o parcialment dins de les figures. En fi, podem dir que són el precedent dels titelles de gran format del teatre d'animació al carrer contemporani. Un altre dels fastos que s'organitzaren durant l'època barroca foren els simulacres dramatitzats de batalles entre moros i cristians, que tenien la funció d'excitar l'esperit guerrer del poble i identificar-lo en la política bel·licista de la monarquia autoritària. En el context d'aquestes festes, en algunes poblacions dels valls del Vinalopó i de la Serra de Mariola, com Biar, ix un ninot gegant vestit de moro, conegut com la Mahoma. Per últim, en aquest primer capítol tractem la progressiva laïcització i emancipació dels titelles de la tutela eclesiàstica, la qual cosa els transformà en un espectacle independent, en forma de retaules o teatres mecànics que evolucionarien posteriorment a retaules de titelles de vareta de manipulació inferior. Aquesta nova pràctica escènica fou possible gràcies al concurs de les companyies itinerants de la comèdia de l'arte italiana. En efecte, els titellaires van esdevenir una professió ambulant que representaven a les places o a les posades i portaven una vida dura i precària, la qual cosa es va valdre ser acusats de rodamons, bebedors i blasfems, tot creant un estigma negatiu que els ha perseguit al llarg dels segles. També analitzem com els titelles aconseguiren entrar als primers locals dedicats al teatre, anomenats cases de les comèdies en la nostra àrea lingüística o corrals de comèdies a Castella. Un dels primers teatres de la península Ibèrica
fou la Casa de les Comèdies de València, inaugurada en 1584. Les funcions que oferien les companyies titellaires a partir de mitjans del segle XVII eren anomenades de màquina reial i eren realitzades per marionetes de barra al cap i fils d'aram o fils de seda a les extremitats, de dimensions molt semblants als titelles sicilians de l'òpera dei Pupi, que també són d'aquesta època. La creixent influència política i cultural de Castella durant el barroc, paral·lela a la decadència de les lletres valencianes, és la causa que aquesta pràctica escènica fora totalment en castellà. El segon capítol es titula Pervivència i evolució dels gèneres tradicionals i abraça al final del segle XVIII i tot el segle XIX. Les notícies de la premsa ens han aportat dades inèdites sobre gèneres que encara no estaven suficientment estudiats, raó per la qual els hem dedicat un espai considerable. Primerament, estudiem les anomenades màquines de figures corpòries, que eren continuació de les màquines reials. Sabem el títol d'un centenar de les obres que foren representades amb aquestes figures de moviment, entre les quals reïxen les obres llargues anomenades comèdies, comèdies de sants, de màgia, històriques, etc. Però també representaven peces curtes, tonadilles, balls i sainets. Durant la segona meitat del segle XIX es produí una evolució molt interessant amb el naixement d'una nova tendència del gènere de les marionetes, ara denominades fantoches. Les funcions estaven molt elaborades i consistien en diversos números de circ, musicals o de ball bastant complexos. Eren espectacles amb moltes possibilitats tècniques i amb un grau d'organització inèdit fins ara, raó per la qual es formaren grans companyies internacionals que recorregueren tot el món a imitació de les caravanes circenses. Un magnífic exemple és el conjunt de l'anglès Thomas Holden, l'èxit del qual va ser tan gran que l'imitaren titellaires espanyols com la família Narbon. Un altre apartat el dediquem a l'afició pels belems de moviment, és a dir, als belems mecànics i de titelles. Aquí li han reservat un lloc de privilegi al belem de Tirisiti d'Alcoi, que per les seues característiques singulars quant a contingut, personatges, particularitats dels ninots, tècnica de manipulació i altres valors, com la interacció i la participació del públic en l'espectacle, és una peça única i ben viva del patrimoni teatral valencià i un testimoni excepcional de la llarga tradició europea del teatre de titelles. Pel que fa als titelles de guant, analitzem des de la seva relació amb els jugadors de mans italians, que foren els primers en portar puccinellis al País Valencià, fins als solitaris titellaires rurals, vestits amb barret gran i ampla capa. El titella de guant entrà en decadència a finals del segle XIX, com a conseqüència de la industrialització i la crisi de la societat rural. Un altre entreteniment que classifiquem com un gènere més del teatre de titelles són les ombres xineses, que foren portades al País Valencià per artistes alemanys i italians al tombant del segle XVIII al XIX. Tanmateix, les ombres tingueren el major esplendor en el teatre casolà aficionat de la segona meitat del 800, sobretot a Catalunya, on foren impresos fulls amb ninots de les obres més populars. Pel seu interès, també hem prestat atenció en apartats autònoms a altres formes de diversió popular, no estrictament de titelles, però sí amb punts de contacte, com ara la fantasmagoria i els tutilimundi, també anomenada la múndia. El tercer capítol abraça els 3 primers quarts del segle XX, 1900-1975, una època de grans canvis polítics, socials i culturals. En l'aspecte cultural, el modernisme i sobretot les avantguardes europees van fomentar l'esperit d'experimentació en totes les arts i descobriren els valors artístics del titella amb verdadera passió.
Aquesta nova sensibilitat es va concretar en l'aparició del nou art de la ventrilòquia, que tingué la seva època d'esplendor al primer terç del segle XX, quan esdevingué un número imprescindible de les funcions de varietats, com ho demostra la gran quantitat d'artistes que s'hi dedicaren. En aquest camp artístic reïx Paco Sanz, sens dubte el ventríloc valencià més important de la nostra història, que va revolucionar i modernitzar el gènere amb els seus ninots altament mecanitzats, raó per la qual li han reservat en el llibre un espai excepcional. També esmentem la instal·lació de vertaders pavellons d'autòmats, com el pavelló Artístico Valle, en les fires de les primeres dècades del nou segle, gràcies a l'interès que va provocar el progrés tècnic assolit pel maquinisme de la segona revolució industrial. Paral·lelament, és també en les dècades inicials del 900 quan per primera vegada es descobreix el valor educatiu del titella i es produeixen els primers intents d'incorporar-lo a l'escola. A València, la primera iniciativa d'utilitzar els titelles en el món escolar va ser obra de les escoles de l'Ave Maria, fundades a Granada pel pare Manjón i establertes a Benimàmet el 1910. Per altra part, el nou esperit d'experimentació avantguardista va provocar als anys 20 i 30 la innovació temàtica i estètica de totes les arts del titella, especialment de les marionetes, com ho mostren les gires per la geografia valenciana de companyies de fama mundial, com la francesa Pajot Walton o la italiana Teatro dei Piccoli, dirigida per Vittorio Podreca. Tanmateix, els projectes més interessants de difusió de les arts del titella entre tota la població es realitzaren durant la Segona República, gràcies a diverses iniciatives d'intel·lectuals i de joves universitaris que formaren grups com el Retablo de Fantoches de les Missions Pedagògiques, el grup de guinyol del Búho, creat per la FUE de València i dirigit per Max Au, o la Tarumba, de Miguel Prieto. Amb l'esclat de la Guerra Civil, aquests grups s'uniren i es posaren a disposició del govern republicà, que es traslladà a València, ciutat que es va convertir en la capital de la República durant un any. Els titellaires d'aquests grups es comprometeren amb la causa antifeixista i programaren obres d'agitació i propaganda revolucionària escrites per Rafael Alberti o pels mateixos titellaires. La victòria franquista en la Guerra Civil, la conseqüent repressió sobre el món de la cultura i la instauració brutal de la dictadura va suposar un tall traumàtic per al teatre de titelles. Però el règim s'ha donat el caràcter instructiu dels titelles, raó per la qual va intentar substituir els espectacles de titellaires tradicionals per un guinyol controlat des de l'Estat. Les autoritats van crear la figura del Flecha Juanín, que difonia la doctrina feixista i disposava d'un bastó per a lluitar contra els comunistes, els maçons i tots els enemics del règim. També hi hagué un guinyol comercial dirigit al públic infantil, sobretot a partir dels anys 50, format per titellaires que anaren emancipant-se de la tutela oficial i adquiriren un cert renom artístic, com ara Talio, Maese Villarejo o Tina Francis. Pel que fa als titellaires valencians, és obligat citar Chacolí, Titín i el Gran Fele. Cal dir que els titellaires valencians tenien un gran avantatge respecte als d'altres llocs de l'Estat, perquè bevien de la tradició de l'escola fallera i del treball amb cartó-pedra. Paral·lelament, hi hagueren comptades iniciatives, però molt potents, per fer un teatre de titelles de major ambició artística, superador de la letargia cultural del franquisme, com fou, per exemple, l'estrena a Castelló el 1943 de la primera òpera valenciana per a titelles, La filla del rei barbut, de la compositora Matilde Salvador, amb llibret de Manuel Segarra. El darrer capítol abraça l'etapa més recent de la nostra història i porta per títol
la renovació del Teatre de Titelles contemporani, 1976-2018. Aquí estudiem els principals factors que han fet possible aquesta renovació: gestió teatral, professionalització dels titellaires i difusió en nous espais escènics i en festivals. Però sobretot analitzem la immensa activitat artística realitzada pels grups titellaires valencians que han estat els autèntics protagonistes del renaixement del Teatre de Titelles a la nostra terra. El major repte per al Teatre de Titelles era la professionalització d'un sector que secularment havia carregat amb l'estigma de la marginalitat i l'etiqueta de germà pobre del teatre. Això implicava obrir-se al que estava fent-se a Europa i altres parts del món, reflexionar sobre tot el procés de producció i renovar la temàtica, la posada en escena i l'estètica dels espectacles de titelles tradicionals. Per exemple, els titellaires valencians hagueren d'aprendre noves tècniques i formes expressives com els titelles de taula, els muppets provinents de la televisió, els marotes i altres titelles de tig o de mà, el teatre d'objectes, les performances visuals, etc. També incorporaren al seu treball artístic una tècnica mil·lenària japonesa anomenada bunraku o la fórmula mixta de barrejar el teatre d'actor amb el de titelles, així com la combinació d'estils diferents en un mateix espectacle. Per altra part, els titellaires també hagueren de lluitar per superar el prejudici de gran part de la societat d'associar el teatre de titelles exclusivament amb el públic infantil. Un altre factor que va ser molt important fou l'apertura a partir dels anys 80 de més d'un centenar d'espais escènics, públics i privats, disponibles per a les representacions teatrals, i específicament els dedicats al teatre infantil i als titelles. En aquest sentit, cal destacar el Centre Escalante de València i les sales creades pels mateixos grups de titelles. Una altra iniciativa cabdal per a la difusió de les arts del titella han estat els més de 30 festivals de titelles que s'han organitzat arreu del territori valencià. Alguns d'aquests festivals han tingut un indiscutible èxit artístic i de públic i han perviscut fins a l'actualitat. Concretament, els festivals internacionals Festitíteres d'Alacant i la Mostra de Titelles de la Vall d'Albaida han significat dues finestres obertes a les novetats i creacions de grups d'altres comunitats autònomes i de tot el món. No ens hem oblidat de les companyies de teatre i d'animació al carrer, perquè també utilitzen titelles de mitjà i gran format i objectes mòbils en els seus muntatges, i per tant, considerem que han de formar part d'aquesta història. Un apartat propi li dediquem a Xarxa Teatre, sens dubte la companyia valenciana de teatre i d'animació més important i amb més repercussió internacional. Xarxa ha revolucionat el concepte de les arts del carrer i l'ha convertit en una manifestació de masses. Però el major espai d'aquest capítol el dediquem als grups de teatre de titelles. Comencem amb els conjunts del teatre independent de finals dels anys 70, entre els quals destaquem l'Entaulat, que, superant l'amateurisme propi d'aquest moviment, fou pioner en la dedicació professional als titelles. Als anys 80 va haver un esclat de companyies de titelles, amb una mentalitat molt més allunyada de la politització del teatre independent i més connectada al fet teatral, com ara Bambalina, el conjunt valencià amb més projecció internacional i amb una estructura empresarial més consolidada. També dediquem un apartat en el llibre a tres importants grups d'aquesta època que han tingut un declarat compromís amb la nostra llengua. Teatre Bufo, fundat per Empar Claramunt, Lluerna Teatre, de Rosa Navarro i Josep Miquel Beltrán, i Edu Borja. També destaquem el grup Los Duendes i la Estrella de València, que junt a la Carreta Teatro d'Elx són les sales més persistents i més actives en l'actualitat. Als anys 90 es van afegir altres conjunts que a hores d'ara romanen en plena activitat, com Papallona Teatre d'Alacant
Xarop Teatre de Castelló, Teatre de la Caixeta de València i l'Home Dibuixat de Vinaròs, que actualment té una gran activitat a nivell internacional. Pel que fa al segle actual, i malgrat l'aguda crisi econòmica del 2008, que va afectar greument tots els sectors de les arts escèniques valencianes, alguns artistes s'han atrevit, amb gran esforç, a crear nous grups. Aquests grups s'esforcen a fer propostes experimentals interdisciplinars de caràcter integrador on fusionen el teatre d'objectes, les ombres, la càmera negra, les projeccions audiovisuals, la coreografia, la música o la poètica, tot tendint a emmarcar els seus espectacles en els límits difusos de l'anomenat teatre visual, que ha suposat una revolució dels llenguatges tradicionals. Finalment, incloem un apartat sobre l'animació de titelles en el cinema i la televisió, sector on els professionals valencians han aconseguit ser un referent a tot l'Estat en determinades tècniques i materials, com ara l'spot motion i l'animació en plastilina. En fi, per il·lustrar el text hem incorporat 260 imatges, una petita part de les quals hem projectat en aquest vídeo. Moltes gràcies per la vostra atenció.